Doncs bé, sí, doncs que ja anem per començar. Benvinguts i benvingudes tots aquí a la Sala Noble de Can Parrella. Donem pas a la sessió de constitució del consistori infantil d'aquest curs 2022-2023. Una sessió que serà diferent a la d'altres anys perquè a part de la pròpia Constitució també aprofitarem per fer un acte, en aquest cas en col·laboració amb Òmnium Cultural. L'acte d'avui és un acte molt significatiu que és important dintre la vida de l'Ajuntament i que detallarem i que explicarem a tots els regidors el funcionament del consistori infantil i el repte que representa. El regidor de Participació Ciutadana, Xavi Lozano, és qui dirigirà l'acte. Endavant. Bé, bona tarda a tothom, alcalde, regidors i regidores infantils, regidors i regidores adults, que també n'hi ha algun per aquí a la sala, famílies, mestres, benvinguts tots. Com deia l'alcalde, abans d'iniciar pròpiament dit el ple de Constitució, sí que ens fa il·lusió poder comptar amb els companys d'Òmnium Cultural que per tancar el projecte de la paraula en el poble, un projecte que ens vam adherir, un projecte que va impulsar l'entitat en el motiu dels seus 50 anys, que suposo que ens ho explicaran ells, i que com a Ajuntament ens hi vam voler sumar i que les escoles en vau ser partíceps l'any passat per aquestes dates, us vam fer arribar unes butlletes per tal de fer propostes de quines creieu que havien de ser les paraules, la paraula del poble de Torelló. Això va generar tot un recull de paraules que després es van treballar en col·laboració amb altres entitats, com va ser l'ADET, i es va acabar generant una exposició, un joc a les xarxes per conèixer, ens va portar a conèixer paraules que són molt d'ús actual, com pot ser, recordo que va sortir paraules com carrossaire o falatell, però paraules també que havien entrat en desús i que ens va permetre conèixer una mica més el patrimoni de l'èxit del nostre poble, com podria ser el bèlit, aquell joc que hi ha, que poder ha quedat en desús i que ja no juga, o altres paraules com arremissar, que també són molt pròpies de la nostra zona. Aquest procés va acabar amb una votació a l'estiu i ara tanquem aquest projecte amb els companys d'Òmnium que ens faran l'entrega, diguéssim, de la paraula escollida. Cedeixo la paraula. Sí. Bé, moltes gràcies a l'alcalde, regidors infantils, també membres de la Junta d'Òmnium que estan aquí al públic i a tothom. Avui és un dia especial per a Òmnium Osona Lluçanès perquè presentem la primera de les que esperem siguin les 50 paraules del poble que representen, descriuen o fan servir cada poble de la comarca d'Osona i el Lluçanès. La paraula del poble és un projecte que neix arran de les activitats i actes que vam pensar per als 50 anys d'Òmnium, que van ser el 2021, i anaven sortint idees i una de les que va sortir van ser 50 anys, hi ha 50 pobles a la comarca, 50 paraules, i era com tot molt lligat, i ens va fer especial il·lusió fer aquest projecte. Ho veiem com una oportunitat meravellosa per mostrar la riquesa de la nostra llengua, de la localització d'aquesta, de recuperar i reconèixer paraules que per decisió popular podrien representar cada municipi. Ha estat fantàstic veure com cada poble, de la nostra comarca té localismes, com ha comentat el regidor, peculiaritats, especialitats, i hi ha paraules que s'entenen pel territori, n'hi ha d'altres que només són d'un lloc i s'entenen en aquell lloc. Amb aquest projecte volíem una mica impulsar això, que cada poble es fes seva una paraula, que la gent parlés, que parlessin els avis amb els nens, que hi hagués una interacció, perquè com tots sabem ara la llengua la tenim una mica així, i volíem això, incentivar que la gent
recuperés paraules, imparlés i tot plegat. Quan vam pensar en el projecte, precisament volíem això, volíem que fos molt participatiu, que el poble s'ho sentís seu, i la manera que crèiem era que això, que participessin a través de l'Ajuntament, que impulsés tot el projecte. Pensàvem en votacions, en jocs, com ha dit el regidor que n'heu fet, a les escoles, els joves, la gent gran, i tota una sèrie de propostes per arribar a aquella paraula més especial per cada poble. I que un cop triada, aquesta paraula passés pel ple de l'Ajuntament, que es fes oficial. Això és el que ens feia especial il·lusió. En aquest cas, a més, tenim la sort que aquesta paraula avui també serà reconeguda pel consistori infantil, i creiem que Torelló ha complert una mica totes les expectatives que teníem en aquest projecte, que us l'heu fet tan vostre, que heu fet tots els passos quasi bé que nosaltres teníem al cap, i més i tot. Això que deia, heu convertit aquest projecte en una iniciativa popular i dinàmica. Heu fet que aquest projecte fos vostre, que és el que, des d'Òmnium a vegades impulsem els projectes, però ens agrada que la gent se'ls faci seus, que els dinamitzi internament i que corrin sols. Des d'Òmnium sabem que perquè les coses passin i semblen fàcils sempre hi ha d'haver gent a darrere i que hi dediqui molt esforç. És el vostre cas. Aquí a Torelló s'ha implicat la biblioteca, el casal d'avis, les escoles, tot el teixit associatiu, la regidoria també amb en Xavi Lozano, des que li donem les gràcies. I finalment hem arribat a la paraula escollida. Pescallunes, que a la placa que entregarem ja hem posat la definició, sobrenom que es dona als habitants de Torelló, basat en una llegenda. Evoca una gent somiadora que persegueix utopies i que vol aconseguir impossibles. No direm que ja ens ho pensàvem, que sortiria aquesta paraula, però malgrat que ho sabíem, Pescallunes és una preciosa paraula que pren forma físicament. Tothom que no conegui els torellonencs, quan ho llegeixi, sabrà qui són els pescallunes i per què se'ls diu així. És la llengua viva que es materialitza, que s'escriu i pren forma. Compartim paraules, regalem paraules. Fem viure la nostra llengua perquè voli. Tots som aprenents dels pescallunes. Moltes gràcies. Fem entrega de la placa. Aquesta placa anirà... No és la definitiva, però ja els la farem arribar ben aviat. I la podeu penjar en un lloc significatiu de Torelló i quedarà. Aquest projecte tampoc s'acaba aquí. Volem continuar fent iniciatives, jugar amb els altres pobles, que no es quedi només en que pengem una placa i ja està, sinó que aquest projecte ha de continuar viu. Estarem amatents a la resta del projecte per participar-hi i ja amb l'alegria d'haver complert aquesta primera fase, a més amb una paraula que ens representa tant i que ens identifica i ens distingeix. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, com a regidor de Participació Ciutadana i en nom de tot el consistori d'UL, voldria felicitar-vos per la vostra elecció i per les vostres ganes d'implicar-vos en aquest projecte. Afronteu el repte de representar els vostres companys i companyes i de ser els portadors de la veu dels infants de Torelló. I és per això que, a part de felicitar-vos, us volem agrair molt sincerament que us hagueu animat a participar i afrontar aquest repte. Com bé sent habitual, durant aquest curs celebrarem 4 o 5 reunions de treball on us plantejarem uns temes que haureu de treballar a la vostra escola per després poder decidir conjuntament amb la resta de regidors i regidores del consistori infantil. Aprendrem a prendre la millor decisió defensant la veu dels nostres companys i companyes, però alhora escoltant l'opinió de les altres escoles. Però vosaltres també podreu aportar temes que us preocupin per tal que els puguem treballar i, si es dona el cas, decidir quines accions portem a terme. Perquè nosaltres us podem fer propostes, però el més interessant és treballar els temes que surtin dels vostres interessos, de les vostres necessitats o de les vostres preocupacions. Com a consistori d'UL ens prendrem seriosament la vostra veu
i esperem que puguem treballar per fer entre tots i totes un Torelló millor per a tothom. També us vull dir que ens posem a la vostra disposició per tot allò que us puguem ajudar en el desenvolupament de la vostra tasca com a regidors i regidores infantils. Sempre m'agrada citar a Francesco Tonucci quan iniciem el consistori infantil en la seva obra La ciutat dels infants. De fet, ell és el pare d'aquests tipus de projectes que s'han extès arreu del món, ja podríem dir, no? Es tracta d'aconseguir que l'administració posi els ulls a l'alçada dels infants, per no perdre de vista ningú. Cal imaginar-se que quan la ciutat estigui més adaptada als infants, estarà també més adaptada a tothom. Avui, aquest matí, en una jornada de treball, precisament, després d'estar 2 hores pensant idees d'un nou projecte, ens han dit: ara poseu una idea esbojarrada, una idea boja, una idea diferent, trencadora, perquè el que heu dit fins ara està molt bé, però no surt de lo normal. I ens hem adonat que quan ets adult portes tant temps viciada i capada la imaginació que ja la tens desentrenada. I aquesta és la gràcia d'aquest projecte, de que amb els vostres ulls, vosaltres que sou infants i no teniu aquests prejudicis que tenim els adults, puguem trobar solucions i propostes noves per fer de Torelló millor. Això és el que intentarem fer al llarg dels propers mesos, que l'Ajuntament es miri els problemes del poble amb els ulls d'infant. Espero que fem entre tots i totes un molt bon treball. I arribat a aquest punt, arriba el moment en què us demanarem que prengueu el compromís i que l'alcalde us posarà el ping de regidors i regidores. Per tant, a mesura que us anem cridant, us donarem pas al micro, contesteu sí o no, esperem que tots digueu que sí, i sortiu aquí davant que us posarem el pin de regidor i regidora. I després us cedirem la paraula perquè ens pugueu explicar el per què sou aquí i el que ens voleu transmetre. Sí? Marçal, vols fer-nos aquí? Ivet Ferrús i Cordero, com a regidora del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Roca Prevera? Sí. Bernat Caella Sorinyac, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Roca Prevera? Sí. Mohamed Esbai, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Roca Prevera? Sí. Mireia Tresserra Baquer, com a regidora del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Sagrats Cors? Sí.
Laia Bosch Serra, com a regidora del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Sagrats Cors? Sí. Oleguer Casal Soldevila, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Sagrats Cors? Sí. Neida López Rabionet, com a regidora del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Marta Mata? Sí. Jana de Miguel Torres, com a regidora del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Marta Mata? Sí. Arnau Diego Serrano, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Fortià Solà? Sí. Albert Jeremy Pul Domingo, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Fortià Solà? Sí. Bernat Solà González, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Fortià Solà? Sí. Berta Sadurní Vilarrasa, com a regidora del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Fortià Solà? Sí. Martí Montoro Vinyes, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Vall del Gès? Sí.
Unai Escobar Rodríguez, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Vall d'Algès? Sí. Guillem Ruiz Paz, com a regidor del Consistori Infantil de Torelló, us comprometeu a complir les funcions que us han estat assignades en representació dels vostres companys de l'Escola Vall d'Algès? Sí. Crec que us tenim a tots, que sí? M'he deixat algú? Doncs un aplaudiment per tots els regidors i regidores. Doncs ara que ja tenim el consistori infantil constituït, és el moment de cedir-vos la paraula i que ens pugueu explicar que ens vulgueu transmetre en aquesta primera intervenció com a regidors infantils. Si us sembla, comencem per allà el Marta Mata, sí? No sé quina de les dues vol parlar primer. No cal que us apropeu al micro, el micro ja us agafarà de lluny, és a dir, que podeu parlar còmodes. Doncs, bona tarda, em dic Jana Miguel, soc del 6è A de l'Institut Escola Marta Mata. El que m'ha empès a presentar-me a l'acte que van fer els de 6è quan jo feia 5è. En aquell moment vaig pensar que jo podria ser regidora en un futur i aquest any a la meva classe van fer una votació amb els candidats i vaig sortir escollida. Ser regidora del consistori infantil espero aportar moltes idees i idees que ajudin els meus companys i altres alumnes. I tenir noves experiències i conèixer més persones. Moltes gràcies. Endavant, doncs, la següent regidora. Hola, em dic Neida López, faig 6è B a l'Institut d'Escola Un segon, hem de pagar primer. Ara. Hola, em dic Neida López, faig 6è B a l'Institut i Escola Marta Mata. El que m'ha empès a presentar-me ha estat veure com els regidors de l'any passat explicaven tots els projectes pel poble. També perquè em feia il·lusió i per poder representar els companys de classe. El que espero del consistori infantil és que entre tots puguem aportar idees per millorar el poble i per tal de fer un poble més net, més segur i més sostenible. Per escollir el regidor o regidora infantil, primer vam presentar les diferents candidatures. A continuació, vam exposar les nostres presentacions als nostres companys de classe. Seguidament, cadascú va votar la presentació que li va agradar més. I la meva va ser la més votada. Moltes gràcies. Seguim, doncs, amb més intervencions. Escola Roca Prevera. Endavant, qui vol començar per l'Escola Roca Prevera? Hola, bona tarda. Soc en Mohamed Sbai, de l'Escola Roca Prevera de Torelló. Per mi és un gran honor poder estar avui aquí i poder representar els meus companys de classe. Gràcies. Moltes gràcies. Hola, bona tarda.
Soc l'Ivet Ferrus, una alumna de 6è de primària de l'Escola Rocapravera de Torelló. Per mi estar avui aquí és una gran oportunitat per poder ajudar a millorar el poble i aprendre què significa ser regidor. Hola, bona tarda. Soc en Bernat de l'Escola Rocapravera. Per a mi és una gran responsabilitat estar aquí avui, ser un representant del consistori infantil, ja que això significa poder ajudar a millorar el poble. Moltes gràcies. Seguim. Jo em dic Laia Bosch i sóc una de les regidores infantils de l'Escola Sagrats Cors de Torelló i vaig voler ser del consistori infantil perquè els de 6è del curs passat em van inspirar i il·lusionar. També crec que a Torelló hi manquen algunes cosetes per la nostra edat i vistes per als nens i nenes de 6è. Nosaltres, ja des de 5è que vam anar a veure els de 6è al Servianum i que tot el que van dir es va fer possible, allà ens vam inspirar perquè ens va semblar una molt bona idea. Espero ser útil per a Torelló. Moltes gràcies. Seguim. Bona tarda a tothom. Em dic Mireia i sóc representant de l'Escola Sagrats Cors. Em vaig presentar com a candidata perquè ho vaig trobar molt bona oportunitat per conèixer més Torelló i vaig pensar que seria una molt bona experiència. Nosaltres a l'escola vam sortir 8 candidats i les nostres propostes les vàrem presentar al cicle superior per poder-les votar. I d'aquestes votacions vam sortir nosaltres 3 i per això ara estem aquí, per transmetre-les al consistori. Espero ajudar a tots els nens i nenes de Torelló. Endavant. Hola, jo soc l'Oleguer i soc regidor infantil de l'Escola Sagrats Cors Torelló. M'he presentat perquè a mi em sembla que puc aportar moltes coses a Torelló. I per millorar Torelló jo faria 1. Fer un carril bici, 2. Augmentar la vegetació, 3. Fer un pàrquing de patinets i bicis al camp de futbol, 4. Posar cistelles a la pista 3x3 al costat del pavelló, 5. Arreglar les papereres dels carrers, 6. Il·luminar el poble, 7. Fer un parc per a gent discapacitada. I per acabar vull donar les gràcies a tots els meus companys i companyes de cicle superior que m'han votat i per això estic aquí. Moltes gràcies. Hola, sóc la Berta de l'Escola Doctor Fortià Solà i conjuntament amb en Bernat, l'Arnau i l'Albert ens hem presentat per ser regidors aquest curs. Estem molt contents d'haver sortit escollits perquè pensem que és una oportunitat única per viure aquesta experiència i també perquè veiem que els nostres companys i companyes de l'escola confien en nosaltres i això és una gran satisfacció. Gràcies. Les intervencions. Jo sóc l'Albert i entre jo i l'Arnau us explicarem com ha anat el procés per haver arribat fins aquí. Primer de tot ens van presentar 13 candidats. Cada un de nosaltres va escollir un equip per tal de poder fer campanya. Vam elaborar una presentació amb el nostre discurs i un cartell de propaganda i va ser molt xulo fer-ho. Doncs ens vam sentir com polítics de veritat, buscar un eslògan, aprendre a representar un discurs de manera esquemàtica sobre un cartell i aquest fos veritat i haver-ho penjat a l'escola amb molta atracció per la resta de cursos. Va ser una experiència nova per nosaltres i ens vam sentir com polítics de veritat. Gràcies. Endavant. Hola, com ha dit l'Albert, jo sóc l'Arnau. Per fer la propaganda electoral vam fer l'acte final de campanya al teatre de la nostra escola. Vam presentar el programa davant de tot cicle superior i a continuació vam votar. En acabat, a 4:45 de la tarda, les mestres es van quedar a fer recompte i l'endemà la sorpresa la vam trobar publicada en un plafó del passadís, on estava marcat nosaltres 4. Gràcies. Seguim.
I jo, en Bernat, l'últim del grup del Fortià, us explicaré el programa electoral. Vam observar que moltes persones no poden anar a l'skatepark perquè està massa lluny i han d'agafar el cotxe o caminar bastant per anar-hi. A nosaltres 4 ens ha passat. Per això proposem fer-ne un de nou al centre del poble i seguir conservant el que ja hi és. Així tothom podria anar a l'skatepark que tingués més a prop, sense fer servir el cotxe ni caminar molt. També ens preguntàvem on va la gent de Torelló quan vol anar al cine i la resposta unànime, fora del poble. En comptes d'anar a Vic, proposem de tenir un cine aquí. Segur que molta gent l'aprofitaria. Finalment, també ens agradaria tenir una tirolina a algun lloc del poble, una zona de pícnic a la Bardissa, un parc de parkour, una sala recreativa de jocs, un carril bici i... Per la nostra escola seria molt necessari millorar la pista del carrer Puig de Salí. Gràcies per la vostra atenció. Nosaltres, amb l'escola de la Vall del Gès. Hola, bona tarda, sóc en Guillem i nosaltres som el grup GMU, els 3 representants de l'escola Vall del Gès. Es van presentar perquè treballem molt bé en grup, som molt responsables i ens agrada ajudar el poble. Quan vam sortir a parlar el curs passat ja ens vam fer una idea i ens en van entrar ganes de participar-hi. Hola, bona tarda. Jo em dic Unai Escobar Rodríguez i estic molt content i entusiasmat de poder estar aquí. La nostra campanya electoral va començar quan vam fer un equip nosaltres 3, ja que ens va semblar una idea molt interessant. El procés de la nostra campanya electoral va ser una presentació amb diapositives i un pòster que els van presentar els nens i nenes de 5è i 6è. També vam fer un detall publicitari per a tots els alumnes. Els hi va agradar molt la nostra feina i per això vam sortir els escollits. Gràcies. Per tancar ja les intervencions. Hola, em dic Martí, sóc molt treballador i per mi poder estar a l'Ajuntament i conèixer l'alcalde és tot un honor. Fa un parell d'anys vaig començar a sentir parlar del consistori. Jo intentava entendre què era allò. El següent any vaig votar els alumnes d'un curs superior. Veia tots els grups molt entusiasmats. I jo ja vaig començar a pensar amb qui podia anar. Des del meu punt de vista, crec que els nens i les nenes tenim moltes idees per canviar el poble i contribuir a fer-lo millor. Moltes gràcies a tots. Bé, ja per cloure la sessió, aquesta primera sessió de Constitució, com us deia el regidor, vindran les properes, que seran de treball. Jo el que tenia ganes avui una mica d'explicar és el fet també de la importància d'actes com el d'avui. De fet, ens trobem en la Sala Noble de Can Parrella, que és l'espai de màxima representació institucional del nostre Ajuntament. És en aquest lloc on cada 4 anys es constitueix el consistori adult, on es celebren els plens i tots els actes de reconeixement. És també on rebem totes les visites oficials de secretaris de govern, consellers o mateix president de la Generalitat. La signatura de totes aquestes visites en el nostre llibre d'honor sempre es recull en aquestes parets, entre aquestes parets. Ho explico per posar-nos una mica tots en context i subratllar la importància de l'acte d'avui, per fer-nos conscients tots plegats de fins a quin punt el consistori infantil és rellevant dins de l'Ajuntament. També per posar una mica en valor la formalitat, la cerimònia i fins i tot el protocol, el que hem seguit avui, col·locant aquests pins, que és un símbol que distingeix a les persones que en aquell moment treballem a l'Ajuntament per tirar endavant el projecte per Torelló. Aquesta part més protocolària és l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament
és aquesta part i una altra part. No? És la representació solemne de tots els ciutadans de Torelló, de la mateixa manera que vosaltres avui esteu aquí en representació d'altres companys, però alhora és també la suma de moltes persones, en el cas de Torelló més d'un centenar, que entre càrrecs electes, tècnics i professionals que treballen a l'Ajuntament, que tots plegats treballem per cobrir les necessitats de tots els veïns, per cuidar el poble i per dissenyar projectes que el millorin. Us animo a afegir-vos a aquest equip, a tots els que treballem a l'Ajuntament, i en la propera sessió de treball, que serà igualment seriosa però menys formal que aquesta, poder-vos sumar a les aportacions constants que es poden fer per anar millorant Torelló. Aquestes sessions les fareu sota la direcció del regidor de Participació Ciutadana, en Xavi Lozano, però és tot l'equip de govern que en farem seguiment i que n'estarem atents per afegir el que decidiu en el consistori infantil, afegir-ho, deia, les actuacions que anem desplegant per tirar endavant el nostre projecte per Torelló. Em queda felicitar-vos per haver estat escollits, agrair-vos la vostra implicació per arribar fins aquí. Voler ser regidors infantils diu molt de vosaltres, perquè demostra que més enllà dels vostres interessos particulars us mou l'interès col·lectiu i les ganes de treballar pel poble. Sense aquest motor, sense les ganes de participar per aconseguir entre tots el bé comú, no arribaríem enlloc. I és per això que cal posar en valor la vostra decisió de presentar-vos com a representants de cada classe. En cada edició del consistori infantil penso en que tant de bo que aquest pas de participar en el consistori infantil sigui una experiència que us enganxi fort, que us faci donar que aquest compromís amb la societat és necessari i molt enriquidor, i que el consistori infantil sigui el vostre primer pas a l'hora de participar de la vida associativa de Torelló, que us faci venir ganes de participar-hi més, de més endavant formar part d'alguna entitat, associació o grup dels que fan que el nostre poble sigui un poble dinàmic i actiu i que d'aquesta manera ens aconsegueixin distingir amb aquesta intensa activitat cultural i esportiva de la resta del territori. Que un dia, en definitiva, algú de vosaltres ocupi les cadires en les que ara estem asseguts de manera permanent durant tot un mandat i recordi el dia d'avui com la primera vegada que ho va fer-ho. Gràcies a totes i a tots, sort i encert en les vostres decisions com a regidores i bona feina. Moltes gràcies. Doncs bé, ara sí que podem donar la sessió per aixecada. Moltes gràcies a tots per l'assistència i especialment també a Òmnium Cultural per aquesta intervenció que hem posat final a aquesta etapa de la paraula del poble, amb la paraula que ens representa Torelló, Pesca Llunes, i com dèiem, poder seguir portant iniciatives per defensar la nostra llengua.